Sí, nosaltres estem totalment d'acord amb la proposta d'Esquerra Unida. En el seu moment ja en el blog ens vam pronunciar i farem un article de per què no un Consell Local de Cultura i simplement allí raonàvem dient que la nostra política cultural era atorgar el màxim protagonisme a totes les associacions culturals i deien que per aconseguir aquest objectiu el que tenim clar és que formaríem un Consell Local de Cultura. Ho portàvem en el programa i ens sembla una idea molt encertada i que pot ser molt profitosa per al GMC i agrair als companys d'Esquerra Unida aquesta iniciativa. Doncs passem a votar aquesta moció. Vots a favor? 9. Vots en contra? 10. Molt bé, doncs queda desestimat per 10 vots en contra 9 a favor.